A la nostra Perashà, Vaishlach, tenim un versicle molt curiós, en el que apareixen 4 instàncies de la paraula Eder, que vol dir ramat. En anglès, drove. Per què esmento ramat en anglès? Per una dada molt interessant, que és que la paraula drove comparteix el grup consonàntic DR amb el mot Eder. I hi ha una teoria, defensada entre altres pel professor Isaac Moseson, que la llengua hebrea, un protohebreu, és l'origen de totes les llengües del món. Però bé, entrem ara ja una mica més en el versicle, en parlar del versicle, i ens parla de ramats. Una persona que cuida, que procura pel bé material de ramats, ens indica la nostra saviesa, això li procura un bé espiritual en aquesta persona. Si ho fa en persones, encara més. Si cuida persones, si procura pel bé material de persones, això li procura a aquesta persona un bé espiritual. Tenim exemples clars en el nostre poble. Tenim els patriarques, les matriarques o líders importants com Moisès i David. Hi ha una dada que reforça això, que és que justament aquest versicle està en el capítol 32, versicle 17. Hi ha un mot que té gemàtria 32 molt conegut, que és la paraula lev, cor. I també hi ha una paraula molt coneguda de gemàtria 17, que és tov, bo. És a dir, això ve a reforçar que la persona que cuida ramats, ja sigui ramats d'animals com ramats, entre cometes, d'éssers humans, que li procura pel seu bé, acaba creant en ell un lev tov, un cor bo. Shalom.